Ja ho hem dit abans, amb o sense confinament, deixeu d'especular amb les nostres vides. Durant els darrers mesos, entre barris i les assemblees que en formen part, hem defensat el dret a l'habitatge dient no a l'explotació i l'especulació. Hem aturat desnonaments, denunciat els apartaments turístics il·legals, enfrontat grans propietaris, fons voltors i immobiliàries i exposat el nostre cos per a detindre la destrucció del territori. I ho hem fet com millor sabem, amb alegria i convenciment, teixint vincles per un model de ciutat al servei de les persones que l'habiten. El passat mes de març, els carrers es van buidar a causa de la pandèmia, però nosaltres mantinguérem la concurrència als barris, amb nombroses xarxes d'aliments que afavoriren l'autogestió i la cooperació entre el veïnat més colpejat per la crisi econòmica derivada de la Covid-19. També vam organitzar activitats lúdiques per ajudar a mantindre l'ànim des dels nostres balcons, tot defensant que ara, més que mai, la clau és estar juntes. Amb la responsabilitat del moment històric que ens toca viure, ens retrobem per crear alternatives a les embestides del virus neoliberal que ens precaritza més i més, i exigim a les administracions que la ciutadania no torni a pagar la crisi. Ho hem demostrat, som capaces de construir realitat, i si ens criminalitzen, ens tiren de casa i del barri, juntes ens plantarem cara. Suport mutu, organització popular